el fullet turco, com va el fullet turco? Va fortíssim. Bueno, gràcies per venir. Ha estat una huevadita, ha estat increïble fer aquests bolos, hòstia, 7 bolos amb aquest titan i amb aquest altre titanàctic. Un plaer. Gràcies, Soul Aside. Això és Mama i Papa. Mama, et vas oblidar de dir-me que la vida és una merda. Te'n vas oblidar i era important. Quina puta merda. Vinga, va, basura. És una autèntica basura. Però que no veus quina cagada. Per què serveix? Papa, vas dir que era una puta merda. Com vas dir que era una puta merda. Puto Disney, no t'amor, no et puguis descongelar mai. Puto Disney, puta Sirenita i Rei León i Pocahontas. Que no veus quina cagada. Per què serveix? Papa, quan em vas ensenyar els teus valors, com vas mencionar les guerres ni les malalties incurables, ni l'explotació infantil, ni em vas parlar dels violadors, ni de la pedofília, ni de la zoofília, ni dels Estats Units, la Constitució i la monarquia, ni dels desastres naturals, l'Església, la Merkel, Rodrigo Rato, Jordi Pujol, la bossa d'orina, ni del Mariano Rajoy. Però quina merda. Eren moltes coses que no m'heu dit nada. Quina puta merda. Quina puta merda. Quina puta merda. Quina puta... Un altre cop, joder. Quina puta merda. Quina puta merda. Mama, vull tornar dins del teu cony, on s'hi